Una marató per a les persones amb síndrome de Down. A on s'has vist això? La marató era la primera marató que es va fer pensant només per nosaltres. Preparats? 905 11 12 13. Marató! Estem parlant dels anys 90, quan s'estava començant a seqüenciar el genoma humà i s'estaven començant moltes investigacions en els diferents cromosomes a nivell mundial i del 21 també. Doncs en aquell moment la Fundació Catalana Síndrome de Down, com a entitat una mica pionera dedicada a la síndrome de Down, va voler intentar que Catalunya d'alguna manera pogués participar en aquesta recerca internacional. I va ser així com es va ocórrer la possibilitat de poder gaudir d'una marató. A mi em tocava la feina, per dir-ho d'una manera, la responsabilitat de donar a conèixer al gran públic el que se sabia des del punt de vista científic, des del punt de vista mèdic, sobre l'alteració cromosòmica, sobre la síndrome de Down, i d'altra banda, que aquesta va ser per mi el gran repte, canviar un vocabulari que era més que en propietat, era ofensiu sobre les persones amb síndrome de Down i normalitzar expressions com persones amb síndrome de Down o persones amb trisomia 21, etc. La societat d'aquells anys ens insultaven a nosaltres. Ens deien que érem mongòlics, subnormal, i ens censuraven de tal manera que semblava com si no ho poguessin sortir de casa. És una escola de subnormals que avui aprenien a aplaudir. Fan una filera i aleshores el primer fa. El segon fa. El tercer fa. I al final, l'últim, veu una mosca passant i fa. I tots els altres, bravo, bravo! És el Jaimito que li diu una mongolita. Et dono 100 pessetes si puges aquell arbre. La mongolita diu, vale, puja aquell arbre i el Jaimito naturalment li dona 100 pessetes. La mongolita allà tota contenta se'n va a casa i diu, mama, el Jaimito m'ha donat 100 pessetes perquè he pujat aquell arbre. I diu, però tonta, et volia veure descalces. I diu, no, perquè no em portava. La persona amb síndrome de Down en aquelles èpoques difícilment era considerada en cap espai de la comunitat. Llavors eren molts els reptes, no només de coneixement, sinó també de tractament, de la salut de la persona, de com millorar la seva qualitat de vida a tots els nivells. Jo quan vaig sentir que TV3 estava disposada a fer una marató només exclusivament per a les persones amb síndrome de Down, home, jo vaig pensar, home, per fi, no? I ara jo voldria donar les gràcies a Marató de TV3 perquè per primera vegada es dona la possibilitat de fer aquell pas més, aquell pas que és de poder començar a fer una investigació genètica per intentar pal·liar els efectes d'aquesta síndrome. El que es volia sobretot investigar era intentar donar més coneixement sobre el cromosoma 21 i intentar pal·liar els efectes de l'accés de material genètic que tenien les persones amb un cromosoma 21 triplicat.